Bon, Nerea, i t'he de convidar jo, eh? Vinga, va. Aquest mercat, que bona pinta. Que bona pinta. I més d'una picaeta que es farem en un mateix migdia. Aquestes hores, les 8:24 de la vesprada, per favor, jo tinc fam, ja. Jo també, és que avui no he berenat i m'ho notes. Avui no has berenat. Demà te'n duc berenar jo, si vols. Vinga, va, Carolina. Bé, i he tornat perquè vull parlar-te d'uns premis, Carolina. Uns premis que enguany fan la seva edició del 2018. Els Premis 3DEU. És una revista web. D'acord? Ens sona, però t'he de dir que no es conec molt i vull que me'ls contes. Perquè jo em vaig quedar en Astúria. En Astúria? Home, mon pare llegia la cartellera Astúria, jo me'n recordo d'això. Mon pare, Carolina, mon pare és millennial també, com tu. M'estàs comparant amb ton pare i és veritat, estic més a prop de l'edat de ton pare que de la teua. Bé, et conto un poc, mira. Així com podem veure al nostre costat, tens la web, no? S'anomenen 3DEU i enguany han creat diverses categories de premis. Per exemple, millor contingut per a xarxes socials, millor contingut per a televisió, per a ràdio. Hi ha fins a 9 categories. I si vols, vaig a presentar-te algunes d'elles per a que conegues qui són els nominats i nominades. I sobretot com es tria. I com es tria, clar, perquè ara de moment estan votant per a triar els 5 candidats que després escollirà un jurat professional. Els premis són a finals de novembre i fins al 4 de novembre teniu per a votar. Així que vaig a presentar-te... Tu ja has votat? Jo ja he votat, Carolina, jo ja he votat. I mira, vaig a presentar-te alguns dels candidats i candidates. Per exemple, el primer és el millor àlbum musical de l'any. I mira qui es presenta. Forçarem la por, llegarem que podíem. Arriba, Italia muere, pasa la vida, pasa y no vuelve, por eso baila. Got sleeping out, yo, el tiempo que perdí, hoy me siento bien, estoy muy chilling, no fue fredo. Només són aquests els nominats? No, Carolina. Encara hi ha més, el que passa és que, clar, no em cabia tot un vídeo. Per exemple, hem vist a Cactus, hem vist a Auxili, que ahir en els Premis Ovidi van triomfar. Hem vist a Miaia's Woman, que també la vam tindre al nostre plató. Auxili també va vindre. El tio La Careta, bé, i podeu entrar al web i veure tots els que estan candidats a ser nominats i votar. I si t'he presentat ara els premis, els nominats a millor àlbum musical d'este 2018, hi ha una altra categoria que també m'agrada molt. Mira, el millor és esdeveniment. I entre ells es troba el Fesioc. Tu te'n recordes que jo anava al Fesioc? Sí. Mira, mira. Dir música en valencià és dir Fesioc. Ja s'hem vingut a la 12a edició del Festival de Benlloc. Boníssima vesprada des de l'auditori de la localitat de Benlloc, a la Plana Alta, vivint la segona jornada del Festival Fesioc. Que bé, i després suposa que hi haurà un esdeveniment per a celebrar tots els guanyadors. Sí, clar que sí, mira. Així que vull anar, eh? Home, clar que sí, 3DEU, hem d'estar convidades. Amb la samarreta de... Em posaré la teua, la de Millennial. La de Millennial, vinga. A veure si passa, per Millennial. Ja et deixo la samarreta de Millennial. Com bé has dit, Carolina, a finals de novembre celebrarà esta entrega de premis, no? Que la presentarà el nostre Pere Aznar d'Assumptes Interns. O sigui, que jo no m'ho perd... Doncs jo vaig amb Pere Aznar. Per res del món. Tu d'acompanyant de Pere Aznar, no? Sí, sí, que acabi, però aixina de companyia, que ja és més major... No és tan millennial, s'ho fa, però no ho és. Tu eres millennial, eh? Jo sí, jo sí. Pere, di-nos tu què eres, si eres millennial o no eres millennial. Bé, i la tercera categoria que vull ensenyar-te avui, perquè això durant les setmanes podré, com fins a finals de novembre no sortixen els guanyadors, puc ensenyar-te més categories. L'última categoria és la que a mi més m'agrada, perquè va de xarxes socials. Els nominats a millor contingut en xarxes socials, i són estos. No hi havia València, orgull. Com pense que heu pogut comprovar, els convencionalismes no van molt amb mi.
Carina, l'última que apareixia et sonava. Ei, però hem de demanar el vot per a tu. Què s'ha de fer? No, jo vaig a votar-te ja. Mira, no, s'ha d'entrar a la web de 3deu.com per poder votar. 3deu.com. És un poc... Jo volia presentar-te de xarxes socials. Has d'entrar i veure els nominats i nominades. Durant aquesta setmana i la que ve t'aniré mostrant més candidatures perquè són molt interessants i sobretot per la cultura millennial i la cultura de la terreta. 3deu.com. Sí que ja sabeu, 3deu.com. I ara hi serà una foto teu ahir i jo t'he de votar i ja està, no? A mi o a qui vulguis. Feu-ho des de casa, per l'amor de Déu. La nostra millennial, Nerea Sanfe, ha de guanyar. Per a que el públic i els nostres telespectadors i telespectadors no pensen que així estic fent jo xanxes. Teniu tres opcions a vot, o sigui que podeu votar a tres persones de cada categoria. Així que ja ho sabeu. Premis 3deu. Carolina, tu ja estàs votant? Encara no t'he trobat. Ara. Ei, feu-ho tot, tot l'equip també. I vosaltres des de casa. Joan, jo crec que ja ho ha fet, perquè ja estava preguntant-li abans una cosa. Jo ja ho he fet, però estic molt redespagat perquè dins dels continguts de tele no està a punt directe. No t'ha donat temps.